Jo sóc de l'any 77, vaig néixer a Madrid, però en aquell moment la meva mare no es va acollir al partenònim. La meva mare sí que va deixar dades, va deixar el seu nom i els seus cognoms, amb la qual cosa trobar-la va ser molt senzill. I la vaig trobar. Va ser un encontre molt sentit, no? Jo crec que tota la preparació prèvia que vàrem fer amb el mediador va generar unes expectatives molt correctes i la trobada va ser molt tendra. Jo crec que avui dia puc ser de les poques persones adoptades que ha completat el seu procés totalment. Jo crec que hi ha un abans i un després. Jo tenia moltíssima inseguretat, tenia moltíssima ansietat, tenia una autoestima baixíssima, em sentia eternament agraïda als meus pares, tenia un conflicte de lleialtat perquè pensava, coi, si busco en els meus pares biològics, estic traint els meus pares, no?, adoptius. I m'ho van explicar sempre, no recordo el dia en què m'ho van dir. Jo crec que ho han parlat amb moltíssima naturalitat sempre. Jo m'he sentit gent del meu entorn que m'ho han dit, no? Hosti, però vols dir que ara has de buscar? No ho has tingut tot. Els teus pares no t'han donat tot el que necessitaves, per què has de buscar? Bueno, no té res a veure una cosa amb l'altra, eh? Ja us dic que quan es troba la família biològica, l'amor i el vincle que hi ha amb la família és indestructible, eh? Amb la família adoptiva, vull dir. Jo he fet el vincle amb ells, no els meus pares. Els altres formen part de la meva vida, formen part de la meva història. I si haig de sentir-me afortunada perquè algú em va adoptar, quan prèviament algú em va abandonar, on està la fortuna aquí, no? He pogut trobar pare, he pogut trobar mare i és fantàstic. Perquè jo crec que és tancar un cicle i començar-ne un de nou, però tancar-ho amb totes les coses al seu lloc, no?